Què tal? Benvinguts a Bootroom, com esteu? Comencem ara, avui, doncs el que serà una secció de Bootroom. Analitzarem Artau Pasqual. Què tal, Artau? Bona tarda, Joan, en el nostre cas. Bé, molt content i amb moltes ganes de play-off i de viure tots aquests mesos o setmanes decisius del món del bàsquet en general, no? Doncs això que et deia, comencem avui i analitzarem tot el que passi als play-offs de la NBA des d'avui mateix i fins que s'acabin. A més, ho farem durant la setmana a bastament, perquè tindrem normalment els dissabtes a les 12, tercer temps, per analitzar en profunditat tot el que hagi passat a les sèries i després, Artau, si no dius el contrari, 2 vídeos setmanals per analitzar així més ràpid el que ha anat passant durant la setmana. Sí, aquesta és la idea, no? Al final els play-offs passen moltes coses en molt poc temps, sobretot a les primeres rondes, i si per fer un seguiment amb un sol contingut de la setmana és més difícil, en canvi si anem fent vídeos ja us tenim més avisats i més al dia. Doncs poseu les alarmes perquè segurament els vídeos seran dimarts i dijous, queda per confirmar l'hora, però de ben segur que els podreu seguir al canal de Bootroom a YouTube i també a les xarxes socials a Twitter i on faci falta. Començarem analitzant, fent la prèvia de les 8 eliminatòries, 4 en aquest vídeo i 4 que les farem, separarem perquè demà comencen aquestes eliminatòries. El primer partit debutarem, perquè abans de començar-te una pregunta, per tu han començat els play-offs ja? Amb el play-in, tot el que s'ha inventat la NBA arran de l'any passat, per tu han començat o comencen a les 8 demà? A veure, des del meu punt de vista, que em sembla que d'altra banda és minoritari, per mi això que ha passat no és play-off, per mi és final de fase regular i, no sé, és com un punt mig, vull dir, perquè realment, si al final és per acabar de determinar qui es classifica pel play-off, vull dir, clar, no tindria massa sentit que hi haguessin més equips dels que participaran als 16 finals. Per mi no ho és, no sé per tu, no sé com ho veus, i ja et pregunto una altra cosa, també a veure com ho veus, si t'agrada el format, què t'ha semblat? Bueno, em sembla, jo sincerament crec que estic com tu, que no són play-off encara, però sí que és veritat que afegeix un punt d'emoció i ens permet de gaudir de partits fantàstics com el Lakers-Warriors que vam veure l'altre dia i de duels de jugadors que segurament potser no s'haguessin trobat en cap altra situació durant el play-off com Curry i LeBron, i tot el que sigui espectacle doncs, ens agrada i ens està prou bé. Sí, sí. La primera sèrie que començarà, el primer partit oficial reglamentari de play-off, és el Bucks Heat, el Milwaukee-Miami, repetició d'una sèrie de l'any passat de play-off, i sota el meu punt de vista crec que és de les sèries més incertes de les 8 que s'han de disputar. És a dir, jo ara mateix no sabria dir-te qui és el favorit i quin és l'equip que en principi hauria d'avançar ronda. Sí, sobretot pels problemes que presenten habitualment els Bucks i per la perspectiva que tenim de Miami, no? El que vam veure la temporada passada, uns Miami Heat molt convincents. Aquesta temporada no ha estat el cas perquè els Heat, entre lesions, baixes per Covid i dificultats per trobar la continuïtat, doncs han estat al final de la classificació pel playoff durant molt temps i han acabat entrant gràcies a 2 victòries consecutives contra els Celtics. I per part dels Bucks, doncs, esclar, passa una mica el mateix de sempre. Temporada regular, excel·lent, inapel·lable, vull dir, res a dir. Aquesta vegada, a més, amb alguns matisos interessants de Budenholzer, que doncs, ha trobat alternatives a Antetokounmpo, però, esclar, tens el dubte de sempre. Arriben als play-off, Miami és un dels equips que, a banda de que té més experiència, millor treballa a mitja pista, i els Bucks, doncs, vaja, cada any et fas il·lusions amb ells i acabes decebut per una raó o per una altra. Intentaran els Bucks, en aquest cas, doncs, que no sigui així, però sí que és veritat que hi ha un factor aquest any diferencial a Milwaukee, que no tenien, evidentment, l'any passat, que és el canvi Bledsoe per Ru Holiday, que, ho deies ara, ha afegit doncs, un pas més el que seria l'estil de joc de Budenholzer i dels Bucks, sense anar més lluny. L'any passat Milwaukee era un equip que s'encallava moltíssim al joc estàtic, amb 5 contra 5. Evidentment, tenir un jugador com Antetokounmpo doncs, costa d'encaixar en aquest joc, però amb Ru Holiday han trobat una mica el camí, no? Sí, a veure, primer deixa'm trencar una petita llança a favor d'Eric Bledsoe. Eric Bledsoe era un defensor excel·lent que ajudava que els Bucks fossin un equip elit en aquest àmbit, però, esclar, Jrue Holiday també és un defensor excel·lent. Sí, això anava a dir. I, esclar,
A més, en atac s'ha percebut molt ràpid la diferència. No? Bledsoe era un jugador que el podies flotar, que tu podies conviure amb que ell fos el qui tingués els llançaments i, a més, també podies conviure amb que fos ell qui hagués de votar, perquè realment era dels pitjors de l'equip, de la rotació titular, en les dues coses. I, en canvi, amb Holiday això no passa. Potser no és un jugador que no és Harden, no és Doncic, no és aquest tipus d'estrella a nivell perimetral, però pot generar situacions de bloqueig directe, pot executar molt bé també des del peu parat i, en definitiva, és un jugador que no pots passar d'ell, no pots destinar el seu defensor a les ajudes ni el que sigui, amb la qual cosa li has d'estar al damunt. És una tercera espasa el que havia a la fi, que és el que buscaven i el que no tenien en Bledsoe. Sí, a mi Holiday és un jugador que em té enamorat des de fa molts anys per tot, és a dir, per la capacitat que té per anotar, per la implicació que té sempre en els equips i, evidentment, pel lideratge que, tot i no ser la primera espasa, és d'aquells jugadors que té un punt de lideratge emocional, segurament no a nivell de números, no a nivell de sensacions quant al joc, però sí a nivell emocional i suposo que també a nivell de grup. Deixa'm preguntar-te també per un altre nom, que és el de Chris Middleton. Quin paper li preveus a Middleton, que normalment sí que és veritat que era el secundari perfecte en Teto, però aquest any, amb la suma de Ru Holiday, veurem el mateix Middleton o canviarà una mica el seu rol? A veure, aquesta temporada Middleton, a banda de que els Bucks han canviat una mica la manera de jugar, amb la qual cosa les estrelles han estat una mica més secundades per altres peces que han tingut més pes amb la pilota a les mans, Middleton ha fet un salt qualitatiu molt important com a creador de joc a mitja pista. Això és una cosa que es nota des de l'inici de la temporada. Una de les raons per les quals els Bucks s'espaien millor, tenen millor espaiat, és perquè Middleton juga molt millor a través del bloqueig directe i, a més, continua sent un anotador a 3 nivells molt bo, vull dir, té de les millors mitges distàncies de la lliga i, a més, arriba bé a la zona i ha après a passar la pilota a un molt alt nivell. I en els play-off la tendència hauria de ser una mica la que hem anat veient al llarg dels darrers anys, no? Tot i que ara sí que és cert que tindrà un altre generador a Milwaukee, al final necessites que la pilota estigui a les mans del bo. I Middleton és un jugador que ha après a crear-se oportunitats. El seu paper, a banda de ser fonamental en defensa també, haurà de ser aquest, no? Una mica aconseguir habilitar Antetokounmpo, que després en parlarem, però segurament tindrà minuts com a 5, si li vols dir així, dependrà molt el seu èxit del que pugui fer Middleton, però també aconseguir anotar. Serà una anotació cada vegada menys partint de l'execució, aquella cosa que havia fet sobretot als inicis de la seva carrera, però al cap i a la fi serà una anotació sobre vot que també serà clau per descongestionar una mica l'atac dels Bucks. Mira, ara que deies anotació, una cosa que m'ha sorprès avui repassant dades és que Milwaukee és l'equip més anotador de la fase regular, és l'equip que més ha anotat, però és que a més també és l'equip que més ha llançat a cistella, és a dir, llença quasi 92 tirs per partit a Milwaukee. Suposo que això es deu en part a la capacitat de córrer i de generar tirs molt ràpids d'Antetokounmpo a camp obert, no? Sí, és clar. De fet, gran part del joc dels Bucks passa per això. Més enllà de l'amenaça que és Antetokounmpo en transició, tenen uns mecanismes, uns conceptes molt bàsics en els quals, doncs, per les característiques de l'equip, durant molts anys han buscat això i ara, tot i que poden començar a abandonar-ho, s'hi han reafirmat, no? Que és intentar agafar la defensa desconcertada, trobar llançadors encara que siguin en transició. El mateix Brimford, per exemple, els ha anat molt bé per fer això, Donte DiVincenzo, Chris Middleton. Els Bucks tenen un equip per córrer moltíssim. De fet, s'ha notat en el playoff que quan no podien al llarg dels darrers anys córrer era quan començaven a col·lapsar i, vaja, són els problemes que han tingut. I, a més, val a dir una cosa, a l'NBA a vegades s'ha de fer una classificació. Hi ha equips que corren perquè no poden fer altra cosa i hi ha equips que corren perquè és la seva manera de fer, i els Bucks corren amb sentit i, a més, ara ja, com comentàvem, comencen a presentar altres propostes per si això falla. Això seria l'estadística avançada. És a dir, el tercer nivell. Saber els equips que corren perquè no poden fer una altra cosa o perquè ho marca l'entrenador. De fet, si vols, mira, tinc aquí la llista dels equips del país, de les possessions els llançaments per partit. En aquest cas, per exemple, tenim els Washington Wizards, que jo crec que estan a cavall de les dues coses. Quan Westbrook està concentrat, corren bé, i quan Westbrook no està concentrat, corren i punt. Després tenim els Bucks, però si anem baixant a la llista, per exemple, hi tenim els Golden State Warriors, que corren, entre altres coses, a banda de per la velocitat d'execució a mitja pista, que això també influeix molt en els llançaments que aconsegueixen, corren per suplir mancances de talent aquesta temporada, però després trobem, per exemple, els Pacers, els Rockets, els Timberwolves, equips que, vaja, ja veiem on són.
Sí. De fet, ja entrarem en aquesta llista perquè hi ha una eliminatòria que m'ha cridat molt l'atenció, que la comentarem en un altre vídeo, que és a New York-Atlanta, que són dos equips que van marxa enrere, per dir-ho d'alguna manera, en aquesta classificació. Ho deies, Anteto, què hem d'esperar d'Anteto? Què creus? Quina versió veurem d'Anteto? Primer, espero que veiem una versió una mica redentora, perquè em sembla que és el jugador dels Bucks que té més espines clavades del playoff. A veure, intentant fugir una mica de l'etiqueta fracàs, que a vegades es posa molt a la brava sobre els jugadors de bàsquet, sí que és cert que Antetokounmpo... sí, és un fet, de fet. En qualsevol lliga es pot comprovar, Sí, evidentment. Antetokounmpo l'any passat per molèsties físiques i perquè Miami es va centrar molt sobre ell i en anys anteriors per inexperiència i també perquè, evidentment, quan ets un jugador que no tens llançament i operes sobretot a la zona, doncs ets més fàcil de parar si no pots córrer, doncs ha patit. Aquesta temporada, quan parlàvem de les alternatives dels Bucks, aquestes alternatives, lògicament, estan enfocades a poder alliberar la teva estrella, que en aquest cas és Antetokounmpo. I veurem, penso jo, dos matisos dels Bucks que giraran al voltant del mateix Antetokounmpo. El primer en atac, que serà els minuts amb Antetokounmpo de 5, i aquests minuts amb Antetokounmpo de 5 passaran, sobretot, per intentar, òbviament, aproximar-lo al cèrcol, que és la finalitat principal quan tens un jugador com ell, però també per intentar que ja no es pugui fer allò que s'havia fet en altres temporades i també l'inici de la temporada regular d'aquest any, que és emparellar-lo amb el pivot. Ho vam veure, els Bucks amb DeAndre Jordan, els Pacers amb Sabonis, eren conscients que com que se'l podia flotar, li posaven el pivot a sobre i ja està. Aquest any Budenholzer ha fet algunes correccions, alguns matisos per superar això, per superar aquesta barrera. El principal, l'hem vist recentment, jugar molt de mà a mà amb Bryn Forbes, amb Chris Middleton, amb Jrue Holiday, intentar habilitar-los, a potenciar la figura d'Antetokounmpo en les continuacions, al final el bloqueig directe de mà a mà acaba sent el mateix en aquests casos, i, per tant, suprimir una mica aquesta possibilitat de que Antetokounmpo sigui inoperant a partir del triple. I l'altra, que és la més important des del meu punt de vista, és la defensiva. Perquè hem parlat molt al llarg dels anys dels problemes que tenen els Bucks en atac quan no poden desenvolupar el seu joc, quan no poden córrer. Però és que el problema en defensa també és important, perquè en Brook López estan condemnats a no poder fer una defensa de canvis, això ho hem vist, i ara, en canvi, amb l'arribada de PJ Tucker, que aquest nom, després et preguntaré per ell una cosa, per cert que tinc ganes de saber, és clau perquè et pot permetre jugar amb Antetokounmpo i PJ Tucker de 4 a 5, és igual com els ordenis, i tenir una mica més de mobilitat, una mica més de defensa de canvis, que és el que van fer, per exemple, contra els Nets en les 2 victòries consecutives i que els va donar molt bon resultat. Veus, PJ Tucker em passa una mica com em passa amb Jrue Holiday, que és d'aquells jugadors que segurament no aniria a fitxar mai, però que quan el tens a l'equip és d'aquells jugadors que et donen un plus, i més en aquestes situacions de play-off i de competitivitat, que pot ser clau en aquest cas per Milwaukee, per intentar fer el pas endavant que necessiten i que estaves comentant ara a través de les variants que trobi Budenholzer. Què volies comentar de PJ Tucker? Sí, de fet, una mica en la línia del que deies, el que t'anava a preguntar, que quan el teníem per Europa no feia pas la impressió que es pogués acabar convertint en el guerriller aquest que està sent a l'NBA, realment. D'aquestes sorpreses, últimament n'estem trobant moltíssimes. Mira, també un altre jugador que està a Europa, aviam com rendeix, si és que té minuts, Elijah Bryant. Sí, tot i que em temo que és una mica en la línia del que ha passat amb Vildoza, que l'han portat allò perquè faci el training camp i tal, i pugui anar a fer 4 tirs durant els playoffs de la resta, però no... No, però sí que és veritat que el tema de PJ Tucker és una cosa que és molt sorprenent perquè ni a nivell físic està entre l'elit de la Lliga i segurament per condicions tècniques tampoc és un dels jugadors que hauries de pensar de primeres que et pugui marcar la diferència, però a vegades tant la ment com la competitivitat, aquell gen competitiu, et porta a ser una peça fonamental en equips que estan predestinats a ser campions. De fet, vam veure les hòsties, dient-ho francament, que va haver per incorporar PJ Tucker i ell va ser intel·ligent també anar a un context i un escenari que li fos una mica propici per poder fer exactament el que està dient l'Artau, que és compartir el 4 o el 5 amb Anteto per donar una mica d'espai a l'atac posicional dels Bucks. De PJ Tucker, una cosa molt ràpida perquè si traiem aquí les anècdotes no acabem, però l'altre dia sortia un article de Athletic, que és una web de referència, una pàgina de referència de bàsquet de nord-americà i de tot en general d'esport, en la qual explicaven que hi va haver una conversa en un Nets Bucks entre Kevin Durant i PJ Tucker, en la qual PJ Tucker li explicava a Kevin Durant en un tir lliure o en un moment d'aquells morts del partit
que havia vist els seus 3 últims partits per saber com defensar-lo. I bé, és una cosa que es veu que després hi van aprofundir una mica i tal, que es veu que ho ha fet, és una cosa que ha fet tota la seva carrera, que la seva manera de saber com defensar l'home més perillós del rival, que habitualment és el que li toca en els últims temps, és aquesta, veure els 3 darrers partits del jugador i assimilar els conceptes que calguin. Doncs mira, és una de les maneres per les quals i una via per entendre l'importància que té PJ Tucker en un context tan difícil com és l'NBA. Això pels Bucks, que en principi haurien de fer aquest pas endavant i veurem com reaccionen, però és que a l'altra banda, un dels equips que més difícil posa les coses a qualsevol contrincant als playoffs, Miami Heat, ho vam veure l'any passat, tornem a l'inici. Quins hits t'esperes? Què preveus que pugui plantejar Spoelstra i com portaran aquesta primera eliminatòria contra els Bucks? A veure, Spoelstra, a mi em sembla que el primer que ha de fer és, assumint que té peces molt similars a les de l'any passat, replicar el plantejament dels play-offs de la temporada passada, almenys fins que els Bucks demostrin que el superen amb facilitat. És a dir, intentar que els Bucks no corrin, això el primer de tot, portar el partit a duel de mitges pistes i llavors fer allò en el qual és el millor entrenador de l'NBA, que és plantar zones. Spoelstra és un déu d'això i és el que ha de fer. Frank Vogel encara l'està buscant la temporada passada a les finals. Va estar a punt de menjar-se-les totes sense poder replicar. La pregunta és, l'any passat, un dels defensors principals d'Anteto va ser Jay Crowder, que aquest any no hi és. Quina peça farà servir Miami per intentar frenar Anteto? Perquè, clar, el que no pots fer és començar a cremar Jimmy Butler a les primeres de canvi. És el gran dilema. I és que al final que se t'hagi anat Jay Crowder és també pel caràcter, no? Una mica hauria estat el seu PJ Tucker, allò que dèiem abans, que Crowder és un jugador també d'aquests d'una mica marrullero, no? Que es diu col·loquialment. Jo crec que aquí hi ha precisament una de les claus de l'eliminatòria i és en el duel d'alçades, si vols dir-ho així, de peces claus del quintet. Aquí t'excloca Jrue Holiday, però si mirem, els Bucks tenen a Chris Middleton, Antetokounmpo i Brook López, que són 3 jugadors molt alts i que requereixen d'un plantejament col·lectiu per frenar-los. Brook López per raons diferents dels altres 2, però requereix això al final. I a Miami, en canvi, ens trobarem per fer-nos càrrec d'aquests jugadors. Jo diria que seran Trevor Ariza, que és el nom que en teoria substituïa a Jay Crowder, Adebayo i Butler. Adebayo i Butler són bons defensors, però al final són les estrelles i has de mirar que en defensa, a banda de que, evidentment, sumin, perquè estan fets per ser estructurals en això, no desgastar-los i no sobrecarregar-los de faltes, és a dir, no posar-los un excés de treball al damunt. Però, esclar, a partir d'aquí els recursos que tens són més limitats. Precious Achiuwa ha anat sortint de la rotació progressivament a mesura que ha augmentat l'exigència, no hauria de tenir minuts en playoff o almenys minuts rellevants. I Ariza, que és l'alternativa principal, ha tornat a un molt bon nivell, està jugant a un molt bon nivell, però veurem físicament com respon en exigència de playoff, perquè fa temps que no afronta partits d'aquest calibre. Doncs veurem quin és el rendiment de Trevor Ariza. Aquí hi ha 2 noms a Miami que no sé desxifrar tampoc, perquè l'any passat van ser una sorpresa, pel rendiment que van tenir tots 2 a l'hora de la veritat, però clar, aquest any ja no seran aquesta sorpresa. Evidentment estic parlant de Duncan Robinson i de Tyler Herro. Què hem d'esperar dels 2? És a dir, que siguin tan claus com l'any passat o que baixin una mica el nivell, perquè és pràcticament impossible que Tyler Herro i Duncan Robinson facin els playoffs que van fer l'any passat. De Duncan Robinson, el primer que n'hem d'esperar és que pugui continuar associant-se igual de bé amb Bam Adebayo. I, a més, gran part de l'èxit de Duncan Robinson passarà perquè Budenholzer inicialment es negui a apostar a temps complet per Brook López per el format més molt vol amb PJ Tucker i Antetokounmpo, perquè llavors ja sí que la defensa del Mamà seria bastant més assequible. Però, de totes maneres, aquesta és la clau. És un jugador molt dependent d'Adebayo, però que al mateix temps té una repercussió molt bèstia en el joc de Miami. A mi, la temporada de Duncan Robinson m'ha agradat molt. Passa que, clar, quin problema hi ha hagut? Que tu ets un tirador i una de les gràcies dels tiradors, nosaltres que juguem a bàsquet, ho hem vist, és que quan més perill tens és quan més amenaces hi ha al teu voltant i llavors quedes una mica més desprotegit. Liberat, sí. Clar. Miami no ha pogut desprotegir a Duncan Robinson en cap moment de la temporada, entre lesions i contratemps.
Ara veurem com comença a respondre. En els últims partits sí que se'l va notar bastant més còmode i sobretot havent de procurar passar menys la pilota en les sortides de mà a mà o de bloqueig indirecte, perquè al final Duncan Robinson és un executor. I per part de Hero, aquí hi ha el gran dubte. Hero no ha estat disponible gairebé en gran part de la temporada, per lesions, per tot. Ara torna. Els últims partits de Hero han estat els seus millors minuts de la temporada. Se'n poden fer dues lectures. Una, que ja ha arribat, dues, que per fi ha pogut jugar amb un mínim de continuïtat. Llavors, clar, no sabem ben bé en quin punt estem. En qualsevol cas, evidentment que serà molt important, perquè una de les claus de Miami, que aquesta temporada, per les baixes, ha patit molt en atac, és que el trident Nan, Hero, Dragic respongui, sumi punts, perquè al final Butler és un altre tipus d'estrella i Adebayo també, però Adebayo no et farà 30 punts per partit de manera regular. No. Que aquest trident et sumin 15, 17, 20, en funció de com estigui cadascú. Si Hero està bé, lògicament, Miami passa a una altra dimensió ofensiva. Si Hero no està bé, tindrem un problema perquè veurem també com està físicament Goran Dragic i veurem la jugabilitat de Kendrick Nunn, que la temporada passada era la primera peça que sortia de la rotació a playoff. Això em anava a preguntar. Dragic, Nunn, quin dels dos, evidentment, segurament Spoelstra apostarà per Dragic als minuts importants, perquè l'any passat vam veure que Kendrick Nunn, quan la cosa es va començar a tensar, Spoelstra no li va donar pràcticament bola més enllà d'absoluta necessitat. Què ha de fer Spoelstra per intentar contrarrestar a Ru Holiday? És a dir, a Ru Holiday l'has de buscar amb atac o has de ficar-li algú per intentar parar-lo en defensa? I quina peça pot fer servir aquí Spoelstra per contrarrestar aquest efecte, que l'any passat, doncs, evidentment, amb Bledsoe ho tenia molt més fàcil i aquest any, doncs, amb Ru Holiday ho tenen més complicat. És delicat, perquè al final a Holiday tampoc tens clar fins a quin punt li has de centrar l'atenció del sistema en un equip que teòricament té dues peces que generen més coses. Però clar, evidentment, la manera més ràpida hauria de ser intentar trobar algun jugador que el desafiés gairebé sempre des del bot i que intentés treure-li faltes per condicionar-li al màxim la lectura del partit. Més enllà d'això, jo a nivell defensiu no faria, a no ser que se surti a l'inici de la sèrie i faci un partit de 35 punts i un altre de 28 o el que sigui, jo no li posaria una sobremarca excessivament important. Vull dir, intentaria, sobretot això, condicionar-lo en defensa, anar a treure-li faltes i que no pugui ser ell mateix, perquè al final és un jugador que tant a nivell comunicatiu com a nivell físic està per damunt de la mitjana de la lliga. I l'últim nom propi, que evidentment que hem de parlar d'aquests Bucks Heat, és el de Bam Bam Adebayo, versió magnífica l'any passat a playoff, i aquest any, en principi, Adebayo i contra aquests Bucks hauria de ser diferencial. És a dir, si els Heat volen tenir algun tipus d'opció, ha de ser un Adebayo que marqui realment la diferència, sobretot en atac, però que en defensa, el que deies abans, que també sumi una mica. Veurem aquest Adebayo fent un pas encara més endavant o ens quedarem en la versió d'Adebayo que vam veure l'any passat? Jo crec que, a veure, ara aquí soc poc objectiu perquè Adebayo és un jugador que em fascina, vull dir, és un és increïble. Sí, però de totes maneres, a mi em sembla que Adebayo, l'única cosa que el separa de ser una superestrella, ho diré així, és el dia que comenci a tirar triples, perquè realment ja el veus creant-se tirs pel seu compte des de la mitja distància o des d'on sigui. En defensa és una àncora i, a més és un habilitador genial. Vull dir, a l'inici de la temporada fins i tot jugava el bloqueig directe botant ell la pilota. Vull dir, és una cosa que flipes. Vull dir, no... està a un altre nivell. Però dit això, esclar, en la sèrie contra els Bucks aquests requisits són diferents. Segurament no començarà marcant Antetokounmpo, segurament, però sí que li tocarà estar molt atent a les ajudes, una mica com el que feia contra Anthony Davis, que no s'aparellava amb ell inicialment, però sí que li tocava estar molt al damunt per poder-s'hi tancar. I, a més, en atac, una mica en la línia del que dèiem de Duncan Robinson. Ells dos, jo sempre els poso junts, perquè vull dir, són dues peces gairebé inseparables, Duncan Robinson i Bam Adebayo. Si Brook López continua tenint molts minuts i Milwaukee no renuncia a jugar amb un 5 convencional, per entendre'ns, perquè poca cosa convencional realment quan jugues a Antetokounmpo, Bam Adebayo podrà continuar fent molt mal. Si Milwaukee ajusta això i li posa PJ Tucker al damunt i tal, veurem què passa. De totes maneres, haurem de veure segurament més pes d'Adebayo llançant des del bot, des de la mitja distància o el que sigui, i sobretot una cosa que incidia a Butler.
la versió més agressiva. Miami necessita que, ja que Butler, sobretot a les primeres sèries, no li agrada ser massa agressiu des del primer moment, hi hagi altres jugadors que facin un pas endavant. I Adebayo té unes condicions genials per ser superior. Un Bam Adebayo que, evidentment, doncs, segurament i segur que al final de la seva carrera acabarà llançant triples, però veurem si és determinant en aquesta sèrie. L'última pregunta d'aquesta primera sèrie, resultat. Aquesta és la bona. Aquesta és la bona, però això és pronòstic reservat, gairebé, en aquesta sèrie. Home, no. A veure. Mira, jo tinc apuntat. Tu com ho veus, això? He apuntat un resultat, amb els apunts entre cometes d'això, he apuntat un resultat amb un asterisc a sota. He apuntat un 4-3 Milwaukee i a sota he ficat 3-3 i ja en parlarem. Jo estic molt en aquesta línia. Un 4-3 de Milwaukee. I crec que d'alguna manera seria el resultat que més justícia faria això, perquè et poses en la pell d'altres coses. Un resultat inferior segurament a Miami li fa venir dubtes sobre el projecte i tot el tema aquell de la remor de fons que hi va haver amb el no traspàs de Harden, l'estatus de hero i tal, i una derrota de Milwaukee és un cop molt dur pel projecte. Per tant, deixem-ho en un 4-3 pels Bucks. Sí, tothom content. Doncs mira, hem repassat la primera eliminatòria, aquests Bucks Heat. Anem pel segon partit, un altre autèntic partidàs que, a més, també el vam tenir la temporada passada i també va tenir una explosió pel que va fer, en aquest cas, Doncic. Ja estem parlant, evidentment, del Dallas Clippers. Comencem, si et sembla, pels Clippers. Els Clippers, una temporada una mica, podem dir, irregular, no? Per tema de lesions, perquè no han acabat d'entrar en joc, perquè s'han vengut, han traspassat a Lou Williams, que segurament era el sisè home i era un generador fantàstic, però els Clippers sempre són perillosos als play-offs. Sí, a més uns Clippers que s'ha criticat molt a Tyronn Lue, moltes vegades de manera fonamentada per la gestió que va fer final dels Cavaliers, sobretot en el darrer any, però de totes maneres, ofensivament, és un entrenador que sí que és cert que mai ha hagut de fer massa miracles, perquè amb Kawhi Leonard com amb LeBron James l'atac gairebé sol, però que realment, vull dir, és un entrenador que té propostes atractives i em sembla que ha trobat la manera de potenciar el talent. D'aquí que hem vist un bon any de Paul George, un molt bon any de Paul George i un bon any de Kawhi Leonard. Arribant al playoff, Joan, jo crec que esportivament generant pocs dubtes per la rotació, vull dir, és un equip que te l'imagines en instàncies finals perfectament, sí. Però amb el mateix fantasma que l'any passat, no? Sí, de no ser un equip guanyador, és el problema. És a dir, l'any passat veies l'eliminatòria contra Denver i donaves per fet, evidentment, que tindríem un Lakers-Clippers a les finals de l'Oest i al final arriba Jamal Murray i Jokic i et rebenten qualsevol pronòstic. Però, evidentment, suposo i entenc que jugadors com Kawhi i com Paul George hauran après una mica el que va passar l'any passat i intentaran que aquest any no passi. Més enllà d'aquests dos, qui pot assumir el rol de Lou Williams en aquests Clippers? A veure, i això és una mica estrany perquè segurament era un guió que no esperàvem, però aquesta temporada un jugador que ha rendit molt bé als Clippers ha estat Ray Jackson. Això ha estat com... Tothom segurament intuïa després de la renovació que va firmar que Luke Kennard agafaria aquest paper de microones des de la segona unitat, 64 milions dividits en cada sí. cobrant. Te'ls donguessin a tu, Artau. 64 milions te'ls donguessin a tu. O a tu, vull dir. Ja el repartiríem, no pateixis. No, però vull dir, realment ha acabat agafant el paper Reggie Jackson, que cobra considerablement menys, i considerablement bé. Sí, i considerablement bé, exacte, no es queixa. I el rendiment ha estat molt bo. A més, una cosa que ha beneficiat molt els Clippers a l'hora de poder consolidar una mica més la banqueta és l'arribada de Rondo, un jugador que segurament sempre tens la sensació, perquè en part ho ha acreditat al llarg dels anys, que a la temporada regular li pot ser igual, però que realment ha arribat i, tot i que no hagi donat el 100% del seu potencial, perquè no l'ha donat, t'ha estabilitzat l'equip, entres i la segona unitat sap a què juga, té un base, que era una cosa que necessitaven els Clippers per la segona unitat. Per la primera no, perquè al final Kawhi Leonard i Paul George ja et fan la vida fàcil. Sí. I, vaja, realment cap queixa. Per tant, el paper del Williams, més que qui l'interpreta, és que l'han sabut reconvertir en una altra cosa, una segona unitat més
més cerebral, més cerebral, si li volem dir així, amb menys talent o menys imprevisibilitat, però també més sòlida i amb menys problemes defensius, que al final era una mica el que et plantejava el binomi Lou Williams-Montrezl l'any passat, sense anar més lluny. Sí. Ara en parlarem segurament quan parlem dels Lakers, però, evidentment, el nom que has dit és un dels noms, quan arriba a principis, meitats de maig, és un dels noms de moda i és Rondo, evidentment. És a dir, Rondo, més enllà d'aquesta cerebralitat que li dona a l'equip i d'aquest pas afegit en moments determinants, què pot aportar Rondo en moments importants als Clippers? És a dir, veus un Rondo sent titular i sent el base i dirigint a Paul George i a Kawhi Leonard en minuts importants d'aquests play-offs? Et reenvio la pregunta. Tu imagina't com jugaries tu, per més talent que tinguis, imagina't jugant contra Rajon Rondo, Marcus Morris i Patrick Beverley al mateix temps. Segurament, bandera blanca i que vinguin. No, evidentment, però és una molt bona aposta dels Clippers. És a dir, buscar, quan la cosa no t'ha funcionat a nivell, sobretot d'esperit i de caràcter i de sentit d'equip, fitxar jugadors que estan curtits i que tenen experiència en aquests partits és un molt bon camí, més enllà de talent o de notació com era Lou Williams. És a dir, a mi em sembla una aposta fantàstica de Clippers i molt intel·ligent per part seva, i més, doncs, a l'estiu, entre cometes, et prenen a Montrezl Harrell, que és un jugador important per tu, i li tornes la moneda amb Rondo després. És a dir, em sembla un molt bon moviment de Clippers, però la pregunta és quin rol tindrà Rondo o quin rol pot tenir Rondo en minuts importants, comptant que hi ha Beverley i que hi ha gent a Clippers. És a dir, costa de trobar, o a mi menys em costa de trobar una mica quin 5 pot fer servir a Tyronn Lue en els moments determinats. Jo crec que és Rondo al final és un jugador que per interpretar-lo has de saber veure una mica el context. Vull dir, és un jugador que ja de per si et dota d'una identitat l'equip, això és molt important. Sí. I per altra banda, és un jugador que el mateix Lloyd Pierce, perquè Rondo va començar la temporada d'Atlanta, ho va dir, no està ja per jugar 34-36 minuts per partit, has d'intentar dosificar-lo al màxim, però aquests minuts Rondo surt completament mentalitzat del que pot fer la seva tasca, i és un d'aquells jugadors que ja, si és que això existeix, jo crec que hi ha jugadors que sí que ho tenen, mentalment se situa per sobre del rival, i això al final marca molt les diferències. Per tant, és un jugador que potser no hi pots comptar del tot pel dia a dia o que et pot aportar coses però que no se't sortirà de la norma en el dia a dia, però que sí que saps que en finals ajustats potser et reuneix el caràcter que et donaria Beverley més ben canalitzat, perquè al final Rondo ja ha guanyat anells, cosa que em sembla molt important en aquest escenari, i per altra banda també et dona aquest punt de genialitat que indiscutiblement Rondo sí que el té. És un jugador que la pressió fins i tot li agrada per fer coses amb la pilota a les mans i que en aquest escenari és. La temporada passada, a més, Rondo als play-offs va estar molt bé des del triple. Defensivament és un defensor que també hi ha les cames li donen pel que li donen, però que a nivell d'anticipació i tal va molt bé encara. Sí. Jo crec que és un jugador que el necessitaran i que Lue suposo que compta amb això d'entrada. Potser no el posaràs allò durant la continuïtat del partit, però sí que en minuts finals, per tot el que et pot donar, pel caràcter, pel respecte arbitral, que al final segur que li tenen i tot, el necessites a la pista. I crec que serà aquest el seu paper una mica, el jugador. De fet, sí. Que analitzarà els Clippers. Si no m'equivoco, llegia unes declaracions de Doc Rivers, que no sé si són d'ara, però que les vaig llegir fa un parell de dies, que segurament ell, si hagués d'anar a la guerra amb un dels equips que ha entrenat, seria amb aquells Celtics de Rondo, de Kevin Garnett, de Paul Pierce i de Ray Allen. Marca molt una mica, Rondo llavors molt jove, però marca molt doncs, quin és l'estil de jugador que és Rajon Rondo. No ho tindran fàcil, evidentment, els Clippers, perquè davant tenen un altre, si parlava d'irregularitat, que al final, irregularitat ben entesa dels Clippers en quant a lesions, però segurament un dels equips que està a playoff o l'equip que té per gala irregularitat en aquests playoffs són els Mavericks. És a dir, hem vist versions infinites de Dallas durant la temporada, versions boníssimes, posant en problemes als millors equips de la Lliga i llavors perdre amb tot el carinyo que li podem tenir a Oklahoma, però perdre contra Oklahoma o patir contra Oklahoma, contra Houston, coses molt estranyes. O l'últim partit contra els Raptors. Bueno, correcte, sí. Bueno, irregularitat, és a dir, i aquí em genera el dubte de si Clippers està seriós durant tota la sèrie i porta els partits a un punt físic, a un punt més mental, si Doncic i companyia, entrem doncs a parlar de Dallas, seran capaços d'aguantar
tot l'esforç que significa jugar contra un equip amb Rondo, amb Paul George, amb Kawhi Leonard i companyia. És un dubte important. A veure, primer una mica de context. Els maps arriben del final del playoff de la temporada passada amb una idea clara. A l'equip hi ha molt talent, però necessiten dues coses. Primer, una segona, tercera espasa per si Porzingis falla. Això és molt important i de moment no ho han aconseguit. I dos, més caràcter. Caràcter, com s'aconsegueix? Primer, a base d'experiència. Vull dir, no tinc cap dubte que Doncic serà, ho diré molt parlant en plata, però un dels cretins més grans de l'NBA a mesura que vagi agafant anys d'experiència, perquè és un jugador que ho porta a la sang. Ho era a Europa amb un any i mig, també justificat, per això, vull dir, és a dir, quan ets tan superior et pots permetre el punt aquest de ser aquest cretí, sí. I per altra banda, també hi havia agència lliure, perquè al final, lògicament, Doncic any 2 a playoff serà aquest any, però ja, no sé, Kawhi portarà ja 8 anys, vull dir, són nivells diferents, no? I per fer-ho van fitxar, per exemple, James Johnson, però, esclar, ja no és a l'equip, el van fer servir per un traspàs. Llavors, esclar, s'ha quedat una mica mig camí. Això no tenen ben bé ni una cosa ni l'altra. En què han de confiar? En la millora de la solidesa de l'equip i tal. Per tant, els maps arriben al playoff sent un equip molt similar al de la temporada passada, estructuralment, de referències i també a nivell d'experiència, tot i que la que hagin guanyat, i a més, hi arriben, ja per dir-ho d'alguna manera, sense el mateix cartell tan de tapat que podien tenir l'any passat, perquè realment ja sabem de què són capaços, també. Doncs, evidentment, serà complicat, jo crec, de que els maps puguin competir per això que deies, perquè ja no és la sorpresa i perquè tinc la sensació que són un equip que sempre estan en reconstrucció, és a dir, tenen el pilar fonamental que és Doncic, però ni ells mateixos, jo crec que ni el mateix Doncic, per exemple, es creu a la majoria dels seus companys, és a dir, la relació que té amb Porzingis et fa pensar que alguna cosa no funciona i que la que puguin, Mark Cuban i el mateix Rick Carlisle acabaran canviant a Doncic i a Porzingis i el trauran d'allà al mig. Clar, falta allò que diguis el moviment, per acabar de concretar com vols que sigui el projecte de Doncic. La idea de Porzingis, per perfil, estava i està molt ben tirada. Esportivament, la societat Porzingis-Doncic és molt bona, però hi ha les qüestions de feeling i tal. De totes maneres, clar, el dubte també és, ara estem parlant del projecte dels maps, i ara tornem un moment al playoff, però realment és que segurament aquell pas endavant que podrien haver fet d'haver-hi una agència lliure potent amb totes les renovacions i tot el que hi va haver, i tot el que hi va haver se'ls va privar, i aquest fitxatge potent serà molt important que el facin abans de la renovació de Doncic, perquè si no serà molt difícil quadrar-ho a nivell salarial. A més de Porzingis, que ho parlàvem, i així ja ho enllacem amb el playoff com a tal, hi ha una clau. Porzingis no acaba l'any passat la sèrie contra els Clippers. Aquest any hi arriba i teòricament hi arriba a fi. Ha tingut una temporada, Porzingis, per posar un context, a nivell ofensiu elit, vull dir, continua creixent i és un jugador que serà una de les armes més devastadores de l'NBA durant força anys. I a nivell defensiu, i potser d'aquí també venen alguns dels problemes dels maps, ha fet un retrocés important. No sé si és per condició física, per manca de confiança o simplement per distensió, però Porzingis l'any passat era un dels protectors de cèrcol més notables de la competició i aquest any fluixeja una mica. És que a mi Porzingis, a mesura que va passant el temps i veient una mica la trajectòria, se me li posa cara de la Marcus Aldridge. És a dir, entén-me, d'un jugador, segurament no tenen res a veure i no en tinc ni idea, però d'un jugador que té un potencial enorme, que té unes capacitats enormes per fer mal, que és un tio que és alt, que és atlètic, que juga per fora, que és capaç de llançar, que és capaç de jugar moltíssimes situacions de joc, però que li falta un punt per ser determinant de veritat per un equip campió. És a dir, que al final acaba sent el que ha sigut la Marcus Aldridge tota la seva carrera. Sí. Bé, a veure, evidentment, clar, lògicament la comparació esportiva no, passant Doncic Porzingis al triple mentre que Aldridge ho feia a la mitja distància. Sí, no, evidentment, ho dic per un tema d'una mica també d'estil, jugadors que llencen semblant i que han estat en equips que no han acabat mai de triomfar, bueno. Sí, té molt sentit. Al final, vull dir, clar, de moment tot el que hem vist de Porzingis, que és breu encara, vull dir, té marge per rectificar-ho, però sí que respon força a aquesta imatge que comentes.
tornant als play-offs i per acabar una mica de tancar aquesta sèrie, què han de fer els Mavs, Artau, per intentar competir aquesta sèrie, per posar problemes als Clippers? Doncs mira, vull presentar un vídeo d'un tipus d'atac que l'any passat els va servir molt als Mavs, que no sé si aquest any els servirà per dues raons que ja exposarem. Doncs en el vídeo el que s'hi pot apreciar és bàsicament una tendència cada vegada més comuna a l'NBA, que és el bloqueig entre exteriors. Ho van fer els Rockets, per exemple, l'any passat amb Harden i Westbrook, per tal que Westbrook pogués deixar de tenir els problemes exteriors que tenia, i ho han fet altres equips. Quina és la finalitat del bloqueig entre exteriors? Bàsicament, buscar un emparellament més favorable per al jugador que hagi de votar, i en el cas dels Clippers, en el cas dels Mavs, per exemple, estava dirigit a que Doncic, que inicialment sempre estava emparellat amb Paul George o amb Kawhi Leonard, en els vídeos que veurem amb Kawhi Leonard, acabés emparellat amb Reggie Jackson, o amb Lou Williams, s'estava barrejant els dos. Va funcionar durant molts minuts, de fet, durant diverses possessions claus per la remuntada dels Mavs va ser la tònica, i allà hi havia un factor clau, que és que no hi era Porzingis. Ara Porzingis hi serà, i evidentment Porzingis és un jugador que és molt dependent del bloqueig directe amb Doncic. Com pot conviure això? Realment no ho sé. Realment no sé com ho podran fer. De totes maneres, és una mica el que comentàvem. Els Clippers són un equip molt construït a partir dels alers físics, alers versàtils, alers que de l'1 al 4, fins i tot el 5, si te l'agafen per fora, es pot defensar qualsevol, i per tant, un equip molt, molt versàtil, molt polivalent. Doncic a play-off serà sotmès a defenses molt i molt físiques, i la manera de trencar-lo serà agafant jugadors, agafant rivals, com pot ser el cas de Reggie Jackson, que per raons físiques, perquè Doncic és molt més corpulent que la majoria d'exteriors d'aquestes característiques, uns i dosos, no el puguin contenir, o contra rivals que simplement els pugui superar fàcilment des del bot. El bloqueig entre exteriors per això serà clau. De totes maneres, aquí està el dubte. Si allò que et va servir per poder créixer en la sèrie de playoff contra els Clippers de l'any passat et pot servir ara amb Porzingis per fer-ho de nou. Doncs veurem quina aplicació li acaba donant als Mavericks això que comenta l'Artau. Tornem a la pregunta indiscreta que no t'ha agradat gaire abans. Quin resultat, Artau? No, aquí ho tinc més clar. Aquí se l'emporten els Clippers. Em sembla que... Fins aquí estem d'acord? I et diré que, mira, 4-2, perquè em sembla que els Mavs realment tenen un bon equip, però... Exactament igual. Apuntadet, 4-2 pels Clippers. De moment coincidim, la qual cosa a mi, personalment, em deixa tranquil. Sí, tu et deixa tranquil, i també et diré que és segurament la sèrie en la qual menys greu em sabria equivocar-me de totes. Vull dir... Sí? Ets fan de Doncic i d'Adams? Sí. Ens agrada Doncic. Ens agrada Doncic. Sí, jo tinc el punt aquest que és del Madrid i tal, però és d'aquells jugadors que... Jo tinc dos jugadors, un és Llull, que parlant del Madrid i sortint de la NBA, i l'altre, evidentment, és Doncic. Quan trobes un talent d'aquesta magnitud, el mínim que pots fer és aplaudir-lo i gaudir-lo, que és el que, evidentment, el que estem fent amb Doncic. Doncs mira, aquest 4-2 pels Clippers hem coincidit una altra vegada, i la següent sèrie, per mi, el tercer partit d'aquests play-off, per mi és el més fàcil, és la sèrie més fàcil a priori. Evidentment, potser m'estic tirant a la piscina per uns i pels altres. Estem parlant del Boston-Brooklyn. Boston arriba agafat amb pinces, jugant al play-in i sense Jaylen Brown, i Brooklyn arriba absolutament amb tot. És a dir, començarem per Brooklyn, però crec que aquí hem de comentar més aviat poques coses. Els tres sants, les tres espases sanes, quin Brooklyn hem d'esperar? Quins nets hem d'esperar, Artau? Jo crec que, mira, això ara és una mica complex, però a mi em sembla que, partint evidentment de que els Nets són favorits, jo diria favorits a l'est, i pel meu gust, per com entenc el bàsquet, diria que favorits també a l'NBA global aquesta temporada. Tot i això, em sembla que hem d'anar una mica amb el full en blanc a nivell d'expectatives. A veure què passa, sobretot també tenint en compte una màxima, que és que els Big Threes aquests rarament, no em preguntis per què, però rarament guanyen l'anell el primer any. Però, de totes maneres, també molt pendents que hi ha hagut lesions, hi ha hagut contratemps, hi ha jugadors que no arriben potser amb la càrrega de minuts suficients tampoc per arribar als play-off en un estat ideal, i sobretot hi ha escenaris molt canviats. Tornem a tenir Kevin Durant
en uns play-off 2 anys després. No saps la il·lusió que em fa això, per cert. Sí, sí. Kyrie Irving ha estat segurament el jugador que ha rendit a nivell més constant dels Nets aquesta temporada, i per altra banda Harden arriba sent menys protagonista que mai, diguem-ho així. Tampoc és del tot cert, perquè el seu menys protagonista que mai continua sent molt protagonista, però menys protagonista que mai, ens entenem, en el seu equip, però és que a més hi arriba amb menys volum d'esforç que mai, perquè ha passat molts partits lesionat i, a més, ha fet un procés d'adaptació en el qual tampoc ha arribat a sumar més de 30 minuts en els 2-3 partits que ha disputat abans del playoff. Entre això i la setmana de pausa, esclar, no sé com començaran els Nets. Vull dir, potser tenen una posada en escena al·lucinant o potser comencen una mica mandrosos, però de totes maneres em sembla que hem d'anar no amb expectatives baixes, perquè continuen picant molt alt, continuen aspirant molt alt, però sí a veure amb què ens sorprenen realment. Veus, jo aquí crec que aquesta eliminatòria contra Boston els hi pot servir precisament per això que deies, per sumar 4, 5, 6, els que siguin partits, de provar coses, d'anar a començar a ajustar una mica les peces, i evidentment no crec que Boston sigui un rival que pugui, ara els Celtics d'ara puguin arribar a fer mal als Nets, i del que deies dels 3, a mi em sembla que els 3 costarà molt potser que guanyin l'anell del primer any, però s'ajunten 3 jugadors que ara mateix tenen moltes ganes de guanyar. És a dir, Irving, jo crec que té la necessitat interna, té aquell foc intern de demostrar que sense LeBron pot guanyar un anell. És a dir, ho va demostrar a la pista, però ho vol tornar a demostrar sense tenir-lo al costat. Durant, ho deies tu, són 2 anys sense jugar a playoffs, i com va acabar els últims playoffs, vull dir, és unes imatges que si t'agrada el bàsquet et fa mal encara, és a dir, i llavors hi ha Harden que no ha guanyat mai, és que és així de fàcil, és a dir, Harden no ha guanyat mai i ha anat a Brooklyn especialment això. I a sobre, per mi hi ha una cosa molt important en aquests Nets, que peces que segurament costaria d'enrolar bé, Nash ho ha aconseguit. És a dir, jo he vist els partits que he vist dels Nets, a mi Jeff Green m'ha agradat molt el rol que està tenint Jeff Green, jugadors de la banqueta com Brown, que a la seva manera ha sumat, Harris també ha trobat el seu espai. No sé, jo crec que aquests Nets costarà que els hi facin mal, i Boston no trobo que sigui un equip que ara mateix els hi pugui fer mal. Sí, de fet, aquest és un dels motius pels quals podem considerar que la primera temporada de Nash com a entrenador a l'NBA és molt esperançadora de cara al que pugui fer al llarg de la seva carrera. Correcte. Excloem Harden, Irving, Durant, perquè al final són superestrelles i es mouen sempre en barems similars. Però el que són els Joe Harris, Bruce Brown, Nick Claxton, Jeff Green, DeAndre Jordan, si vols, em sembla que tots són millor jugador que la temporada passada. I això, en un equip amb tantes estrelles i en el qual el seu rol queda tan encasellat, és un símptoma magnífic de com està fent la feina. Sobre Bruce Brown, molt ràpid, una cosa que m'encanta. O sigui, era un base molt limitat. De fet, si jugués de base, continuaria sent molt limitat. Ho segueix sent, sí. Però se l'ha inventat en el paper de 4, una mica jugant de Draymond Green, per entendre'ns, sortint de continuacions curtes d'aquestes i redistribuint i jugant bàsicament en tot el que és coll de l'ampolla i cèrcol. I, a més en defensa, doncs això, també és un dels millors jugadors dels Nets en això. M'encanta el paper que s'ha inventat per Bruce Brown, i a més em sembla que de cara als play-off, en el qual els Nets necessitaran peces que tinguin esforç defensiu per fer, haver trobat la manera que Bruce Brown no et resti almenys per ara en atac i que, a més, sigui sostenible en un quintet amb tant talent, és boníssim. I a més hi ha una cosa de Bruce Brown que no es paga amb diners, que és un autèntic flipat, i que és de... No, és veritat. Això a vegades en equips com aquests és clau. És a dir, tenir un jugador que sigui un autèntic flipat, que ho celebri tot, que en moments determinats arrastri a companys, arrossegui a companys que no tenen aquest punt de... Al final, estem d'acord que Jeff Green no ha tingut mai a la seva carrera aquest punt de foc intern, de ser competitiu en cada acció, de defensar cada acció. Harden segurament tampoc, i tenir un tio així en moments determinats t'ajudarà molt, i a més és el que deixes tu, que Nash ha trobat l'encaix, i ho ha trobat amb molts jugadors, i això jo crec que és la principal cosa que ha de fer un entrenador i un bon entrenador, que és millorar els seus jugadors. I hi ha pocs entrenadors que siguin capaços de millorar a tots els jugadors, o a la gran majoria, i a sobre, el que deies tu, amb 3 tios com són Harden, Irving i Durant, encara té més mèrit.
al final és molt fàcil de xifrar, si ho fem bàsic als Nets, no sé que vulguis comentar alguna altra cosa, de Boston, què hem d'esperar sense Jaylen Brown? Tatum, i tatum, no? Sí, de fet, hi ha una... A vegades es diu allò de, escolta, aquests, si volen tenir alguna opció, necessiten que la seva estrella faci 50 punts per nit, no sé què. Els Celtics ja no és que ho necessitin per la primera ronda de playoff, és que ho van necessitar per entrar al play-in. Però vaja, sí, bàsicament això, no? Necessitaran tatum. Una mica de Kemba Walker tampoc estaria de més. Vull dir, em sembla que és un jugador que té algun compte pendent amb el playoff, d'altra banda. De fet, ara diré una cosa que potser entre els fans dels Celtics que ens segueixin és una mica impopular, però a l'agència lliure en la qual incorporen Kemba Walker es va dir allò de, ara marxa Kyrie Irving, tornarà el bon ambient al vestidor... Kemba pot haver-hi posat el bon rotllo que vulguis, però vull dir, al final el tema de Kyrie Irving ha caigut pel seu propi pes. T'està jugant al bloc de Dani Sanabra una altra vegada. No. I aquí patirem. No, sí, t'entenc totalment. Però al final és incomparable el rendiment esportiu de Kemba Walker amb el rendiment esportiu de Kyrie Irving. I a més, és un nom que et volia comentar, més enllà del tatum, és que no ha acabat de ser el jugador que segurament esperàvem. A mi em recorda el Kyle Lowry fins que va guanyar l'anell a Toronto. És a dir, un jugador que durant la temporada regular és decisiu, que és capaç de fer coses que, a més, entren molt bé per la vista, perquè és un tio elèctric que canvia molt bé de mà, que para a tirar 5 metres, però quan la pilota crema, i ho vam veure l'any passat contra Miami als playoffs, la pilota no entra, i això és el més important. Al final és que la pilota entri. Sí, de fet, bé, a veure, això que has dit ara és molt important. El de Kyle Lowry fins que guanya l'anell, això en val per tots els jugadors. Vull dir, tots els jugadors els hi pots posar l'etiqueta de perdedors fins que vulguin, a la línia del que parlàvem abans, fins que troben un escenari en el qual els entra la pilota per guanyar. Vull dir, això és sí, però ja no parlava tant de guanyar no parlava tant de guanyar l'anell o no, sinó em refereixo de fer uns play-off al nivell que tu has fet durant la temporada regular. Al final pots fer uns play-off fantàstics. L'any passat, sense anar més lluny, segurament Doncic va fer uns play-off acollonants i no va guanyar l'anell. El que et vull dir és que, per norma general, Lowry, fins que no va ser campió de la NBA, ell i DeRozan, quan arribaven als play-offs, la cosa anava cap avall a nivell de números. I això és el que li passa una mica a Kemba Walker. Sí, no, em referia més a moda d'observació general. No? Ja. Però, no, realment sí, a veure, i al final el problema de Kemba també és que no ha estat fent tota la temporada, els problemes de genoll que ja fa temps que arrossega, cartílegs, tendons i tal, doncs l'han condicionat moltíssim en un jugador que depèn tant, com tu comentaves, de l'1 contra 1 i tot, al final és un condicionant molt important, no està fi de cames, i vaja, ara, de totes maneres, si ens hem de guiar del que vam veure en el play-in contra Washington, sembla que sí, que no sé si està millor físicament, però almenys sí que està predisposat o disposat a acceptar el seu rol i a ser un jugador determinant o almenys amb el volum d'un jugador determinant. I ja és això al final. La diferència més gran entre els Celtics i els Nets, ara mateix, més enllà de les estilístiques, la química del vestidor, que tot és una diferència en si, la diferència més gran dels Nets i els Celtics, com la dels Nets amb gairebé la majoria d'equips, és de talent. Per tant, qualsevol opció dels Celtics comença per intentar reduir tant com puguin la diferència de talent. I aquí entra en joc Kemba. Si anem a diferències esportives, però, Joan, jo sí que n'hi ha una que la tinc més... un dubte que tinc una mica més. Digues. Que és, evidentment, passem ja a l'escenari defensiu i després una cosa que ja diré després referent als pivots. Però, esclar, Kevin Durant l'emparellaràs amb Tatum, vull dir, lògicament hauria de passar això. James Harden i Kyrie Irving, un dels dos anirà més Smart, però què passa amb el tercer? Com ho fas, això? Perquè Kemba haurà d'anar amb algun... Entre Harden i Irving, Kemba ha d'anar amb un dels dos, en teoria. A no ser que apostis per Nesmith. Tu com ho faries? A veure, jo posaria Smart sobre Harden, la veritat. O sigui, em sembla que Harden és l'eix, o a nivell creatiu, Harden és l'eix que ha escollit Nash ja des del primer moment per intentar canalitzar l'atac de l'equip i, a més, són jugadors que estructuralment doncs, tenen similituds. Són dos jugadors molt forts, bastant pesats per la seva posició i, al final... Clar, sempre hi ha el mantra aquest de Harden als play-off, però Harden als play-off, una de les raons per les quals no rendeix és perquè la defensa se centra sobre ell al 100%. Sí. Veurem què passa si la defensa no se li centra al 100%, que també ho pot notar, no? I el dilema aquest és amb Irving, perquè Irving, al final, estructuralment sí que és un jugador més similar amb Kemba Walker,
però és que segurament, si ja ara tiro una mica de maroteca, és un dels jugadors que ha heredat el joc de peus de Kobe Bryant, cosa que pel joc al pal baix al final també és decisiva, amb la qual cosa si Irving decideix anar a treure avantatges en altres zones contra un Kemba que defensivament és nul o restant, com vam veure l'any passat que no tancava partits precisament per això, en ocasions el problema se't presenta igualment. Per tant, jo faria això, Smart, Harden, Tatum amb Durant i Kemba amb Irving, però tindria molt preparat Aaron Nesmith per fer el rol que hauria de fer si estigués disponible a Jaylen Brown. Jaylen Brown. Clar, aquí a mi té la pissarra, evidentment, marcaria això, però clar, a mi em ve al cap aquest emparellament. Kemba Walker, Kyrie Irving, i coneixent a un i coneixent a l'altre, sabent la manera de fer d'un i de l'altre, m'imagino un Irving intentant destrossar per tot el que pugui a Kemba Walker, amb les ganes que parlàvem abans d'això, de demostrar que és molt millor que Kemba Walker i que, evidentment, pot ser el líder d'aquests Nets, que això, per altra banda, ja ho veurem. Mira, tenia més coses aquí apuntades. Si vols, abans parlem del tema dels pivots. Què volies comentar dels pivots? Sí, bé, t'ho enllaçàvem els pivots i la defensa, perquè tinc aquí un dubte. I és que, segurament, a veure, van fer Tristan Thompson i DeAndre Jordan són dos jugadors que a mesura que avancin als play-off jo crec que aniran passant a un segon pla. Però, de totes maneres, el rerefons dels... Sobretot Tristan Thompson, em sembla que hauria d'anar passant a un segon pla, però vaja. O tercer, sí. Sí. Però, de totes maneres, els Celtics i els Nets, sobretot els Celtics pel que ens hem guiat anteriors play-off, però també pel que hauríem de veure ara i el que vam veure l'altre dia, i els Nets, perquè ho han fet tota la temporada, es basen molt en la defensa de canvis. La defensa de canvis, d'entrada, té una implicació directa, que és que necessita 5 jugadors molt versàtils i disposats a cedir el mínim de terreny al jugador amb qui canvien. Què passa aquí? Que, evidentment, fer canvis amb Tristan Thompson o amb DeAndre Jordan, com hem comprovat, no sol funcionar. És negligent, sí. Tinc dubtes de com pot... no tinc dubtes, però tinc clar com baixarà centímetres als Nets, que serà posant a Griffin de 5 o Durant o Jeff Green, o sigui, parelles de Jeff Green, Durant i Griffin, i sobreviure. I, de totes maneres, els Nets, si volguessin, també podrien mantenir la defensa de canvis sense prescindir del 5, posant Nick Claxton, que s'ha consolidat com un dels grans switchers de l'NBA. Però, en canvi, amb els Celtics tinc més dubtes, perquè si això implica, per exemple, posar Fournier a la rotació, Fournier és un jugador que a nivell defensiu segurament és el pitjor exterior dels que hauríem de jugar playoff dels Celtics. Llavors, no sé per on poden anar els trets. Baixar centímetres sona bé, però, esclar, les alternatives quines són? Un Grant Williams, que a Brad Stevens li agrada molt i a mi també m'agrada força, però que posa molt nerviós a l'afició i que no està ara mateix a nivell ofensiu per tenir pes important en uns playoff, o un Jabari Parker que no està en general. Llavors, vull dir, no sé com poden sortir d'aquí els Celtics. Bueno, jo simplement considero que no tenen la manera, a dia d'avui, evidentment la baixa de Jaylen Brown, perquè segurament amb Jaylen Brown tindríem bastant més fàcil per intentar quadrar aquestes peces en defensa que comentes, però al final tot acaba portant a que aquesta sèrie, i ho enllaço jo amb el tema que tenia apuntat, servirà perquè Brooklyn s'acabi cohesionant, perquè juguin els partits que ells vulguin i juguin els 3 junts, que n'han jugat més aviat pocs, i al final també servirà perquè Harden agafi el ritme, perquè portava molt i molt temps sense jugar, i, per última, jo crec que el més important de Brooklyn en aquesta sèrie és no fer-se mal. És a dir, que cap jugador... No, en sèrio, penso de veritat. Són aquells moments que cap dels jugadors importants de Brooklyn s'han de fer mal, perquè ara mateix, tal com està Brooklyn i amb les expectatives i tot, una lesió de Durant, una lesió de Harden, una lesió d'Irving, generaria un sisme de tal dimensions a Brooklyn que jo crec que no serien capaços de contrarrestar-lo. Però veurem com acaba. No, clar. No, estic totalment d'acord amb tu. El més important és no prendre mal. I la sèrie, realment... A veure, de portes en fora no ho diran i faríem bé de sortir a jugar mentalitzats que és un... No, evidentment. Vull dir, no... És això, no corre risc aparent des de fora. En 5-6 partits hauria d'estar tret, això. Estrany seria, sí? Aviam, per què apostem en aquesta, Artau? Jo crec que tindrem un 4-1. Mira, jo m'he apuntat un 4-0, però a mesura que hem anat parlant em vaig convencent de que evidentment no es deixaran perdre, però que als mateixos Nets els hi va bé jugar un partit de més.
És a dir, pel que comentava, per sumar minuts, per sumar temps de cohesió i, jo deixo el 4-0 perquè ja me l'havia apuntat aquí molt maco, en vermell i fluorescent, però estic bastant d'acord amb tu amb el 4-1. Alguna cosa més afegida d'aquesta sèrie? Més aviat poca, no? No, això, jo tinc ganes de veure també dues coses molt greus. La primera és que sempre som ara mateix molt baixos, tenim expectatives baixes amb els Celtics, però realment Brad Stevens, quan més es creix, és quan correcte. té una plantilla limitada. Ho hem vist. Sí, estic d'acord. I la segona, espero com a mínim un partit generacional, un altre de Tatum. Crec que la victòria dels Celtics passa per això, precisament. Sí. D'aquells que recordis durant molts i molts anys, i a més, segurament Tatum té aquella cosa diferent que tenen pocs jugadors, que és capaç de fer aquestes coses. Jo crec que no li donarà, evidentment, per guanyar la sèrie, perquè seria l'hòstia, parlant malament, però sí que és veritat que li donarà potser per guanyar un partit i per incomodar-ne en algun altre. Veurem quin és el paper de Tatum, quin és el paper de Durant i com ho farà Brad Stevens, que evidentment n'hem parlat molt poc, però és un dels factors claus si Boston vol fer alguna cosa. L'última sèrie que parlarem avui, i segurament demà o quan fem els altres 4 partits ens farem menys pesats dels que ens estem fent avui perquè tenim xerrera per avorrir, és una altra sèrie bastant oberta, considero jo, juntament amb la de Miami i Milwaukee, crec que és l'altra sèrie més oberta, que és Denver-Portland. Com la veus? Començarem així en general per fer-ho més fàcil, perquè jo em costa molt desxifrar a tots dos equips i trobar una lògica al que pot passar soc bastant incapaç. Sí, i aquí, a més, és molt delicat, perquè és el que dius. No sé si et passa com a mi, però si tu penses qui és millor equip entès com a equip, vull dir, com a col·lectiu, Denver jo crec que s'ho emporta bastant fàcilment. Sí, de carrer. Clar, el problema és que en uns play-off incideixen altres factors i un d'aquests factors és el talent diferencial que tens al perímetre. I a la lesió de Jamal Murray deixa els Nuggets sense un jugador que ho vam veure contra els Jazz, contra els Clippers, contra els Lakers. Sí. Des del bot trenqui esquemes. Clar, tens Campazzo, tens Austin Rivers, tens jugadors a l'1 i al 2 que fan bé, que segurament Campazzo a més l'acabaran de descobrir si no el tenien ja vist en els playoffs de l'NBA, però de totes maneres et falta aquella peça màgica. I Portland, en canvi, té un equip molt inconsistent, o sigui, un equip que realment té flaqueses defensives molt importants, però té a CJ McCollum, té a Damian Lillard, va incorporar a Norman Powell, que és un altre jugador que ja no pel col·lectiu, però per ell sí que és determinant, i a més, té la tranquil·litat que per fora Denver no li farà tan mal com li han fet altres rivals al llarg de la temporada regular. Clar, és que jo crec que aquí hi ha una cosa molt decisiva. Evidentment, em genera incertesa, i el que deies tu, per la baixa de Jamal Murray. Segurament amb Jamal Murray la sèrie tindria història i seria divertidíssima de veure, però estaríem tots d'acord que donaríem com a favorita a Denver per tot, perquè Jamal Murray estava a un nivell increïble, perquè Jokic és diferencial i veurem quins mecanismes fa servir Portland per aturar-lo, però clar, és que sense això jo crec que el més important és que no tens un jugador que pugui fer mal a Lillard i a McCollum en defensa. És a dir, al final és com tot. Per on has d'estirar la manta? Doncs si Lillard castiga tu has d'intentar castigar Lillard. Amb Murray, no sé si a Lillard o a McCollum, però un dels dos els incomodaves moltíssim en defensa. Clar, tenir dos tios com Lillard i McCollum que viuran relativament fàcil la tasca defensiva, jo crec que deixa un punt d'avantatge claríssima als Blazers. És exactament això, és molt perillós. És que al final és el que hem comentat a la introducció. Jo ja centrant-me també en un àmbit d'això, una cosa que tinc ganes de veure és com evoluciona Michael Porter Jr., que per cert, des d'aquí, suposo que ja ho veurà la gent, però és un jugador que m'encanta. Michael Porter Jr. ha crescut Malone... A veure, per començar, és un jugador que ell mentalment és molt anàrquic, vull dir, en termes esportius, és un jugador que sí, segurament Vitals també. Té tota la pinta que segurament també. Amb tot el carinyo i presumptament sempre, però té pinta que també seria un estil de l'escola Kyrie. I per contrarrestar això, Malone l'ha agafat i l'ha convertit bàsicament en un executor, un jugador que té molt poc permís per votar en un partit, però que de totes maneres tu ja perceps com de bo és quan veus que és capaç d'anotar per damunt de qualsevol, que des de la lesió
des de la lesió de Jamal Murray, està anotant 24 punts per partit gairebé, amb un 65% d'encert en tirs de camp, i de la lesió de Jamal Murray ja en fa, i a més, doncs el tio s'entén molt bé amb Jokic, té molts instints per tallar, a més, no necessita... El seu concepte de tir alliberat és força diferent del nostre, segurament. I vaja, doncs això que és especial. Però clar, què passa? Que segurament, a banda de que sigui un anotador de referència, en aquests play-off és quan Malone agrairia potser no haver estat tan dur amb la corretja sobre Porter i que tingués una mica més d'hàbit de fer coses ell des del bot, atacant rivals, fent el que sigui, perquè al final té el talent per fer-ho. Llavors, és clar, se't presenta aquesta disjuntiva. Corres el perill que si Michael Porter, li dius això a Michael Porter Jr., pensi que ara pot votar i pot tornar a fer una mica el que ha fet tota la seva vida i et rebenti la sèrie en sentit negatiu i que es converteixi Jokic en un jugador de 12 punts i 5 assistències, parlant en plata. Però, esclar, si ho aconsegueixes canalitzar bé, potser obres una nova dimensió dels Nuggets. Jo no me la jugaria, personalment, i més al moment de temporada que estem, jo no me la jugaria perquè al final ja obrim l'altre meló, que és el de Jokic, i com superar Portland per intentar minimitzar, si es pot, a Jokic, però no me la jugaria perquè al final Jokic ha de ser el pal de paller. Ho ha sigut i ho serà el pal de paller, però fins ara ha anat bé a Denver amb aquesta versió de Michael Porter Jr. No? Com ho gestionaries, el tema de Jokic i què ha de fer? O sigui, tant a una banda com a l'altra, què ha de fer Denver per intentar minimitzar la baixa de Jamal Murray als play-off i què ha de fer Portland per minimitzar Jokic? A veure, Portland per minimitzar Jokic, jo ho tinc clar. Hi ha un home que serà molt important. Bé, dos. El primer, Terry Stotts, asseient Kanter, que serà fonamental. Sí. Aquesta és la primera base. Sí, que Kanter tingui un pes testimonial a la rotació, això és feina de Terry Stotts. I el segon, per mi, és Robert Covington. És un jugador que no és pivot, lògicament, però ho vam veure l'any passat amb els Rockets. La gent que seguís els Sixers també ho hauria vist en el seu dia i tothom quasi, els Wolves també, tota la gent ho ha vist. Robert Covington és un jugador que per envergadura, per cames, per entrega, per tot, el pots posar amb qui calgui. L'any passat va ser el millor defensor dels Rockets sobre Anthony Davis i el resultat que va oferir va ser bo. Anthony Davis és un jugador físicament molt diferent de Jokic. Jokic, de fet, és un perfil que treu avantatges molt més des de la tècnica, bàsicament, allà on sigui. Llavors, esclar, desafiarà més a Robert Covington a nivell de que haurà de contenir-se molt més de despesa i de desplegament. Però, esclar, necessitaràs la seva envergadura, necessitaràs les seves cames i, sobretot, necessitaràs que Nurkic no es quedi sol amb Jokic. Per què? Perquè Jokic li trauria les faltes que fes falta. Nurkic és un jugador que en defensa és bastant deficient i, esclar, una càrrega de faltes de Nurkic et porta, ja sabem què. Sí, a Kanter. I Kanter acaba sent sempre, en aquests escenaris, acaba sent dolent per qualsevol equip i, de fet, Brad Stevens, que parlava abans, ho sap perfectament. A l'altra banda, i tirant una mica, no cap a casa, però sí cap a una cosa que és nova i que a mi almenys em genera molta incertesa i moltes ganes de veure Facundo Campazzo. Què? És a dir, quin Campazzo? Perquè, a més, és allò estrenar-se per la porta gran en uns play-offs perquè debutes i a sobre tens a davant segurament el jugador que és més difícil de defensar de la Lliga juntament amb Curry. És a dir, per mi, Lillard, no sé si al nivell de Curry, perquè Curry aquest any està a un nivell espectacular, però a nivell de defensa és complicadíssim defensar a Damian Lillard. Sí, bé, i aquí, d'alguna manera, els seguidors d'Eurolliga sabem què podem esperar de Campazzo, em sembla. Aquí el gran dubte que tenim, i no sé si tu també el tens, és si a Estats Units estan preparats pel que pot ser Campazzo en un playoff. Mira, estava pensant exactament el mateix. Si el segon 10 de partit porta 2 faltes o en porta una, o no en porta cap. Clar, estem a aquell punt de veure què li permeten a Campazzo. O 2 pilotes recuperades, és que vés a saber. Bueno, sí, no, però em refereixo, però la intensitat amb la qual Campazzo, però clar, també no és el mateix, amb tots els respectes, defensar a Pangos, defensar l'Arkin, que hem de veure el que és l'Arkin transportat a l'NBA, que és un jugador no secundari, però un jugador que no ha acabat d'explotar, a Lillard. Clar, al final a Lillard el pots defensar
fins a un cert punt. Pots estirar de la corda, pots pagar-lo, pots incomodar-lo fins a un cert punt. Però serà Campazzo de sostenir durant molt temps a Lillard? Tu què creus? Bé, jo em sembla que serà una mica feina de desgast, per començar, perquè al final... a veure, una cosa primer. Els Nuggets són segurament un dels equips que menys fa canvis d'assignació. El switch que dèiem abans dels Nets i els Celtics, sí. Els Nuggets són segurament l'equip que menys canvia. O sigui, vaig veure que Jokic havia fet canvi d'assignació, que em va sorprendre, en tot just 50 possessions aquesta temporada. Vull dir, 50 possessions, tenint en compte que ell ha jugat 72 partits, és molt poc. És una bogeria, sí. I esclar, llavors aquí et planteges que necessitaràs a Campazzo perseguint tota l'estona, passant bloquejos, allò tan perillós de les mans que les xiulen tant a la sortida del bloqueig de tal. Per tant, em sembla que no hem de comptar tant amb Campazzo com a jugador estructural dels Nuggets, que evidentment començarà partit i serà molt important, sinó com un jugador que surt d'allà, té 6 bales per gastar, que són les 6 faltes, i a partir d'aquí a veure quants minuts aguanta. La sort que té és que els altres jugadors exteriors dels Nuggets, Austin Rivers sobretot, també són bons defensors d'home a home. Llavors serà una mica feina de totes aquestes peces fer això. Per tant, parar Lillard, com tu deies, és molt difícil. Per l'1 contra 1, lògicament, però també perquè és que et posa el bloqueig a 9-10 metres de l'aro i això és que et porta a haver de cobrir un terreny que és impensable. Sí. I els Nuggets ja l'any passat, amb Jamal Murray i Jokic, van patir contra Donovan Mitchell i Mike Conley, imagina't ara. Sí. Més enllà d'aquests noms que hem comentat fins ara, cap on pot anar la sèrie? És a dir, què preveus, què visualitzes, cap on poden portar tots dos entrenadors i fins i tot Lillard, Jokic, la sèrie? És a dir, què t'imagines? Què veus? Jo crec que Portland ha d'intentar que passin moltes coses. Fins i tot córrer una mica més que el que han corregut al llarg de la temporada. Intentar portar els Nuggets, que a més tindran... Al final han perdut un efectiu de rotació i quan l'escurcin serà encara una mica més curta. Intentar portar-los a un terreny de molt d'esforç, sobretot que no sigui que vagi poc de mitja pista, perquè lògicament els Blazers també tenen un factor com Damian Lillard, que en mitja pista en estàtic és determinant, però sí que Jokic no pugui completar transicions, que costi una mica, que no pugui trobar una mica el punt de pausa. I per part dels Nuggets, al contrari, intentar que tot sigui no el més lent possible, però sí el més metòdic, i que d'alguna manera aquest pla de partit et porti a que puguis continuar posant la pilota cada vegada a Nikola Jokic perquè ell pugui manar una mica què s'ha de fer, que pugui continuar havent-hi aquesta activitat sense pilota de tots els jugadors, perquè al final no tens la vàlvula d'escapament que eres amb el Murray quan te congestionava. Doncs no sé si vols comentar alguna cosa més d'aquesta sèrie, si tens alguna cosa més al tinter. No, d'aquesta... No. És que, de fet, és una sèrie tan imprevisible, tan oberta. Sí, anàrquica. Però oberta, però quin resultat? Jo, no sé com ho veus tu, però jo diria que tinc claríssim que se'n va a 7 partits, aquesta. Vull dir... Fins aquí coincidim, a 7 partits, i jo, digues... I si m'he de mullar, no em preguntis per què, però et diré que se l'emporta Denver a 7. Veus, jo he ficat Blazers a 7, però pel factor Lillard. Vull dir, perquè crec que té aquell gen guanyador, té aquella cosa diferencial que segurament a mi Jokic, tot i demostrar-me milions de coses, encara no ha demostrat en moments allò de clutch. És a dir, Lillard l'hem vist 1000 vegades guanyar partits, ell solet guanyar partits, i en un 7è partit segurament crec que Lillard està més capacitat que Jokic per fer això, tot i que, tal com va quedar demostrat a l'Eurolliga, tot el que estem comentant passarà exactament tot al revés, però bueno. De fet, jo ja aviso que probablement canviï d'opinió, no sé on ni si ho publicaré, però probablement canviï d'opinió. Doncs l'Artau, que diu aquest 4-3 per Denver, servidor 4-3 per Blazers, veurem, acabarà sent a 5 partits i ben ràpid o no, però de totes maneres ho comentarem aquí a Boot Room. Artau, ha sigut un autèntic plaer, seguirem fent-ho, ens hem extès segurament més del que tocava, però per ser el primer ja va bé i ja tindrem temps d'anar a recalcular una mica tot el que hem fet. La prèvia dels play-offs, no, que la prèvia dels play-offs al final només es fa una vegada. No es tracta es fa una vegada i per tant ha de ser...
Doncs això, hem fet els 4 primers partits, aquestes 4 primeres sèries. Demà o durant el dia tindrem un altre vídeo amb les altres 4, però no oblideu mirar-ho tot, subscriure-us al canal de Bootroom i doncs moltíssimes gràcies per veure el vídeo i per ser aquí. Artau, moltíssimes gràcies a tu també i més, i en anirem fent més. Que vagi bé.